El CAC 7 Balonmano Granollers continua invicta a casa després de 4 jornades de Lliga. Les de Robert Cuesta van imposar-se dissabte tarda al Liberbank Gijón per 24-21 i d'aquesta manera, a banda de mantenir la imbatibilitat al Palau d'Esports, escalen fins a la 6a posició de la taula. A banda, Judit Bizuete es col·loca al capdavant de la taula de màximes golejadores amb 28 gols en 4 partits, o el que és el mateix, amb una mitjana de 7 gols per partit. Números que va repetir dissabte amb el Gijón, en un partit on les granollerines van tornar a fer gala d'una gran maduresa, aguantant els millors moments del rival a la primera part i apretant en la segona amb una defensa que es va fer forta a través de la seva porteria, on Andrea de la Torre va tornar a brillar amb llum pròpia. Teníem molt clar que si entràvem en el seu ritme de joc tindríem molts problemes. En la primera part ens ha costat una mica, no ens han acabat d'emportar al seu terreny, però sí que estàvem al límit d'anem o no anem, però per sort a la segona hem aconseguit imposar el nostre ritme, que és on ens sentim còmodes i les coses han sortit molt bé. Bueno, hem sortit amb moltes ganes, amb les idees molt clares. Sabíem que no podíem cedir ni això si volíem guanyar aquest equip, que normalment se'ns dona bastant malament. Però bueno, era casa nostra, portàvem 1-1 amb victòries aquí, volíem seguir sent invencibles aquí i ho hem aconseguit. Una invencibilitat sustentada en el treball d'equip i en una idea de joc clara. Una defensa rocosa per poder sortir a la contra i imprimir un alt ritme en les transicions. En els segons 30 minuts de joc, les granollerines van aconseguir imposar el seu ritme amb Ona Beguer i Ana Cecília Monteiro culminant des dels extrems i Júlia Oarieiro i Bizuete trencant en estàtic. Un treball d'autèntica perseverança davant un rival que, tot i anar per darrere, amb diferències d'entre 3 i 5 gols, mai va perdre-li la cara al partit, amb Raquel Caño, màxima golejadora del partit amb 8 gols, Téllez i Palicio portant la iniciativa ofensiva del Gijón. Una victòria important que confirma el treball setmanal del CAC 7 Balonmano Granollers. Estem contents de com està anant, sobretot estem molt contents de com estem treballant durant la setmana, que el cap de la fi és el més important i el que ens portarà a aconseguir bons resultats al cap de setmana. Sense treball durant la setmana segur que no hi haurà resultats. Jo espero seguir amb aquesta línia perquè estem fent les coses molt bé, estem endevinant molt bé els altres equips, els estem estudiant força bé i bueno, doncs espero... Tenim un equip molt jove, però amb molta més experiència que no pas l'any passat, així que espero quedar de mitja taula cap amunt i millorar la taula de l'any passat. El proper dissabte a les 8 del vespre i en directe per BOTV, el CAC 7 Balonmano Granollers tindrà una nova oportunitat per mantenir la imbatibilitat al Palau i per donar un cop de puny a la taula de la Divisió d'Honor. Dissabte a les 8, les de Cuesta rebran a l'Elche Mustang en la 5a jornada de la Lliga Guerreres Iberdrola. Thank you.